La Caixa dona suport a la cultura i patrocina el programa Mac Express. Benvinguts de nou al Mac Express, el magazín d'actualitat cultural d'Olot Televisió i la vostra finestra a la cultura de la Garrotxa. Avui comencem una nova temporada i ho fem, com sempre, carregats de continguts perquè no volem que us perdeu detall de l'activitat cultural garrotxina, que és molt intensa. És una mostra, per exemple, els elements culturals que tenen totes les festes majors de la comarca. En parlarem d'algun d'ells, com és el cas de les festes d'altura. Ho farem amb el fotògraf Carles Gil per parlar de fotografia i de la faràndula. Però això serà d'aquí una estona, perquè ara el que fem és repassar alguns dels altres continguts que tractarem en el programa d'avui. En el Mac Express d'avui visitarem el taller de cosidores de Sant Miquel. Ja fa setmanes que un grup de persones del barri treballa perquè els vestits de paper del Vall Pla llueixin un any més. En parlarem amb els seus responsables. També parlarem dels Premis FAT Sebastià Gasch, d'Arcs Parateatrals. L'ha guanyat Tena Busquets per la seva tasca en el Pro de la Contemporaneïtat de les Arts Escèniques. El guardó li serà entregat el proper 3 d'octubre. I en el programa d'avui dedicarem un espai al grup garrotxí Teràpia de Xoc, que després de 10 anys dalt dels escenaris ha decidit prendre's un temps de descans. Tot això i molt més, avui al Mac Express. Hem començat el programa anunciant-vos que avui parlaríem molt dels actes culturals que hi ha a les festes majors garrotxines. La primera parada que fem, doncs, és a Sant Miquel, que ja es prepara pels dies més festius de l'any. La festa major d'aquest barri olotí es celebrarà la setmana que ve i en el marc d'aquesta celebració, com marca la tradició, un dels actes més multitudinaris serà la desfilada de desenes de persones amb vestits de paper. Aquest és un dels actes més esperats i més tradicionals, però també és un dels que porta més feina. Fa anys i panys que el Vall Pla de Sant Miquel va prendre amb els seus vestits de paper tot el protagonisme d'aquest tipus d'esdeveniments a un altre Vall Pla, que es feia per festes d'altura a Olot. Tot i que ara d'aquest segon se'n vol recuperar el significat original gràcies a l'esbart de la ciutat, el Vall Pla de Sant Miquel segueix sent una de les tradicions indiscutibles de la capital garrotxina, i en especial d'un barri que mostra, amb orgull, les creacions de paper que cada any sorgeixen del cosidor. Creiem que és una tradició que no es pot perdre. Aquest any ens hem trobat amb un entrebanc a la festa i semblava que no anava a sortir el Vall Pla, però des del primer moment tota la gent que som aquí vam dir el Vall Pla de Sant Miquel sortirà, hi hagi festa o no n'hi hagi. Hi haurà festa, hi haurà una festa potser un punt més senzilla, però hi haurà festa de Sant Miquel. Aquest 2016 més de 90 parelles sortiran al carrer a desfilar i ballar amb els seus vestits. El cosidor ja porta 2 mesos treballant-hi, coordinades per la Carmen, amb l'ajuda d'en Carles, la Carlota, la Marcela, la Vintu i tantes altres persones que hi col·laboren. Tot perquè els dissenys quedin d'allò més espectaculars, vencent la lògica i trencant esquemes a l'hora de treballar amb una tela impossible pel dia a dia, el paper, que compta amb diversos desavantatges. Això sí, han passat molta calor, que tinc una senyora, encara s'ha d'emprovar perquè me'l va atacar el primer dia i encara el tinc el vestit igual. Això sí que és veritat. El paper és molt delicat, s'ha de treballar amb molt de cuidado i s'ha de saber treballar. És una tècnica que hem anat aprenent nosaltres, ho hem après de la gent que fa molts anys que ho fa, i un cop l'aprens després ja treballes igual que ser, que és roba. L'espectacularitat, el ball, la festa, el color, l'originalitat, molts poden ser els motius per mantenir aquesta tradició, però la més important és la que comparteixen tots aquells que tiren endavant amb el Vall Pla de Sant Miquel, el sentiment de connexió, de fer barri, d'aconseguir una societat més amable per a tots.
deixem enrere les festes del barri de Sant Miquel, que encara s'han de celebrar, i parlem d'unes altres que s'acaben d'acabar, les festes del Torà. Els gegants, nans i cavallets són un dels elements més esperats per petits i grans d'aquestes festes, però també és un dels elements més fotografiats. Avui volem conèixer les fotografies que Carles Gil va fer per les festes del Torà de l'any passat. Carles Gil, benvingut. Gràcies. Fotografiar la faràndula no és fàcil. No. Quines dificultats trobem? Bueno, que hi ha molta gent i moltes vegades no te pots col·locar allà on tu voldries. Entens? És bastant complicat i a més saps que pots molestar la gent i has de fer-ho, t'has de guanyar la vida per allà on puguis. Mirar d'anar-hi aviat, mirar de col·locar en un lloc que sigui enlairat i bueno, com que això ja ho he anat fent cada any, més o menys ja sé els punts estratègics des d'allà on te puc treure les bones fotografies. Però sí, hi ha molta gent que dificulta una mica doncs, poder treballar. La gent també se't passa per davant al moment de voler fer la fotografia, cosa que ho trobo molt normal, i bueno, doncs una fotografia perduda n'has de fer-ne moltes perquè te pugui sortir doncs, diguéssim, doncs una cosa, un volum de fotografies assequibles per poder-les ensenyar. Les fotografies que es poden veure aquí a Can Trinxeria fins al 22 de novembre són instantànies que vas fer durant el Dia de la Mare de Déu del Torà, el 8 de setembre de l'any passat, però no són fotografies convencionals, podríem dir que són diferents, no? Màgiques, com diu el nom de l'exposició, no? Sí, jo crec que quan coneixes una mica com te funciona una càmera i vols experimentar, ja sols fer doncs, fotografies que no siguin normals, perquè bueno, si calculéssim les mils de fotografies que s'han arribat a fer amb les mateixes situacions que estava als mateixos puestos, doncs en sortirien moltes. Ara, poder-los fer, diguéssim, canviant paràmetres de la càmera i jugant amb llum i jugant amb flaixos i tot això, ja les fotografies ja queden, les imatges són més espectaculars que les convencionals. De fet, jo el que tinc que mirar de fer doncs, és ja fer alguna cosa diferent de tota la gent, que és el que te motiva a fer les fotografies. Aquestes fotografies no són gens convencionals. Expliquem una mica com les fem. Si agafem, per exemple, la que tenim aquí darrere, com la fem? Com ho fem, això, d'aquestes bueno, fotografies màgiques? Primer de tot, antes de fer aquesta fotografia, ja t'ajugues una miqueta a la vida perquè aquests nois amb els cavallets se passen per davant, per un costat i per un altre. Però, bueno, no, mai m'han tocat i sempre he pogut fer i també he pogut accedir, diguéssim, posar-me per allà al mig, no? Aquestes fotografies el que jo faig molt és, com que jo el que vull que la fotografia tingui moviment, que es vegi una fotografia viva, doncs jo li solo donar una exposició molt lenta, com pot ser doncs, un segon d'exposició, i després, diguéssim, li dono un punt de flash al final de tot de l'exposició, que se'n diu a segona cortineta, se li dona un punt de flash, i el flash te congela una part de la imatge, però durant aquest segon que ha durat, l'altra part de la imatge queda doncs, així moguda. No és borrosa, perquè a vegades la gent poden dir ostres, aquestes fotografies són borroses. No són borroses, són mogudes, que és molt diferent. I el molt important és poder-li donar aquest punt de flash amb una part, i per això veus la fotografia tota moguda i hi ha uns punts determinats que es veuen fixes. Com per exemple, sobretot el morro, diguéssim, d'aquesta, del cavallet. L'exposició es centra en les figures de gegants, nans i cavallets. És farandolero? Sí, molt. Cada any, sempre a la que s'acosten les festes del Torà, començo a preparar les càmeres, a veure com ho faré, mirar a veure quina tècnica emplearé per fer coses diferents any rere any, bueno, a la que hi ha alguna cosa que vegi que hi hagi moviment, sobretot, doncs, tant pot ser la faràndula com poden ser els gegants, intentar-los doncs, agafar-los. Jo m'acosta molt fer una imatge quan la cosa està parada, sempre les tinc que fer així com estan en moviment. I sempre que veig la faràndula d'Olot o veig els gegants, la càmera que porti a la càmera li tinc que fer fotografies per la força. Si haguéssim de dir un número, quantes fotografies en té de la faràndula botina? Moltíssimes. Tu pensa una cosa que ara per dir-te, jo aquest any he fotografiat la faràndula, he fotografiat part del correfoc i he fotografiat, diguéssim, doncs els gegants, i els nans i els cavallets, poder haver tirat unes 1.500-2.000 fotografies. Per això, que me'n surtin, doncs penso fer un àlbum que me'n sortiran segurament 100 de molt bones.
I poder alguna altra exposició també? Bueno, si aquest any com que he fet una tècnica diferent, doncs podria ser l'any que ve si m'accepten les fotografies, doncs bueno, ja m'agradaria tornar-la a fer. Sens dubte són molts els últims que els agraden la faràndula i això és en el que es centra aquesta exposició. Però abans comentàvem que no és una exposició convencional, perquè, com deies, a tu el que t'agrada és experimentar amb la càmera, no? Com ho fem, això d'experimentar? Hi ha límits? No, hi ha límits. L'única cosa que moltes... La fotografia és ensaio i error. Tu has de fer la prova i si et surt bé. Vol dir que, per exemple, jo ara aquest any, doncs ja m'han sortit, aquest any, les fotografies que van ser, me n'han sortit moltes i moltes de bones. L'any anterior, d'aquí, me n'han sortit menys, però és que ja feia 3 anys que ja havia fet alguna prova. I és anar provant i anar fent. Límits. Aquest any he fet una altra tècnica diferent, que comptes de donar-li un cop de flash, n'hi dono 2 cops de flashos i es veu les coses molt més mogudes, i si a més vull complicar la cosa més complicada, que no vol dir que un altre dia ho faci, és fer aquest tipus de fotografia i fer-la en 3D. 3D, és un altre món, no? Sí, un altre món totalment diferent, poc conegut per la gent, bueno, conegut, sí, tothom coneix el 3D, però diguéssim, la gent no sap com es poden fer les imatges en 3D o filmar en 3D. Expliquem-ho, com ho fem això de fotografia tridimensional? Bueno, la fotografia tridimensional, per exemple, aquest tipus d'imatges, abans d'anar amb una càmera, hauria d'haver anat amb dues càmeres sincronitzades totes dues. Amb això és portar les coses molt ben posades, que totes dues imatges te disparin a la mateixa hora, que això és clau, perquè si una imatge hi ha un moviment i l'altra imatge hi ha un altre moviment, no te serviria. Però això es pot sincronitzar i a partir d'aquí, diguéssim, es pot agafar i muntar-ho, diguéssim, en un programa, s'ha de muntar en un programa, s'ha de fer un tractament d'imatge i, bueno, són dues imatges, nosaltres tenim dos ulls, per això veiem en 3D, doncs vol dir que el 3D d'imprimir, nosaltres necessitem dues imatges, l'imatge dreta i l'imatge esquerra. És exactament el mateix, però el més complicat de fer la foto, les càmeres pesen molt, cada vegada costa més i es pot provar. Algun dia ho provarem i esperem poder-ho veure. No sé si tenim altres projectes més enllà de poder fer fotografies 3D de la faràndula, poder en altres àmbits fora d'Olot o de la faràndula? Bueno, el que passa és que a mi m'agrada molt fer les fotografies i ensenyar-les d'aquí a Olot. I per això, vull dir, doncs, normalment, excepte, diguéssim, una exposició que vaig fer que no tenia res que veure amb la ciutat d'Olot, doncs tot l'altre, doncs les altres, la primera i aquesta la tercera, diguéssim, és tot de faràndula i tot d'Olot, que és el que m'agrada, diguéssim, aquí, doncs que la gent les vegi. Si l'any que ve tinc l'oportunitat de poder fer una altra exposició, doncs, bueno, tornarà a ser, abans de ser només dels gegants, nans i cavallets i el cap de lligamosca, doncs aquí podríem introduir el correfoc i podríem corrir l'encierro de marrans i seria una cosa més diferent. Doncs esperem poder seguir i veure més coses teves, exposicions com aquesta i amb altres tècniques. Moltes gràcies, Carles Gil, per ser avui al MAC. Ho diem i no ens en cansem de dir-ho. La Garrotxa és una comarca culturalment molt activa i una mostra n'és exposicions com aquesta, que es poden veure aquí a Can Trinxeria o en d'altres equipaments, o també en són les activitats que es fan setmanalment i que ara repassem amb els flaixos. No m'ho havia rellegit, no ho sentit gaire bé, això, eh? No, encara t'ha sortit. Comencem els flaixos culturals d'aquesta setmana al Teatre Principal d'Olot. Aquest equipament acollirà dijous 22 de setembre la representació de Limbo, de la companyia Les Impossibles. Aquesta explica la història d'un trànsit, les vivències i l'imaginari de l'Albert, que abans era la Berta. L'obra es podrà veure a les 9 del vespre i forma part de l'itinerari Identitats Impossibles. No deixem les arts escèniques encara perquè els actors de l'Orfeo Teatre presenten al Teatre Principal d'Olot l'adaptació de La visita de la vella dama. La història, que es podrà veure diumenge 25 de setembre a les 6 de la tarda, porta l'espectador fins a Gulen, el poble natal de la vella dama, d'on la protagonista va marxar fa molt temps, menyspreada i arruïnada. Ella torna anys després com una dona rica i poderosa, amb influències a les més altes esferes.
La seu d'Òmnium Cultural acollirà la presentació del llibre 996 de Josep Torrent. Es farà dijous 22 de setembre a 7:45 del vespre. Aquesta novel·la és una nova aventura del sotsinspector Damià Sorrell i el seu equip. La presentació es farà en el marc del cicle de xerrades els dijous de l'Òmnium. El Cineclub segueix en marxa al Cinema Olot. El divendres 23 es projectarà Anomalisa. Michael Stone és una mena de gurú de l'autoajuda aplicada al rendiment empresarial que viatja a una convenció per impartir una xerrada. El film es projectarà en anglès. I la Biblioteca Maria Vairada manté l'Hora del Conte cada dilluns a les 6 de la tarda. El dia 19, Dolors Arquer explicarà la història Contes de la Faràndula. De fet, aquest mes de setembre totes les hores del conte estan dedicades a aquests elements festius. A les preses també s'ha iniciat una nova temporada de l'Hora del Conte. Es farà els dissabtes a la Biblioteca de l'Escola La Bòbila a 11:45 del matí. Acabem els flaixos d'aquesta setmana amb tres festes majors de pobles garrotxins. Des d'avui i fins dilluns, Castellfollit de la Roca, Sant Esteve d'en Bas i Riudaura estan de festa. Els actes culturals que es faran són diversos i variats, des dels balls de les respectives faràndules a audicions de sardanes i concerts varis. Aquest divendres a Riudaura actuen els garrotxins de Funkies. Dissabte a Castellfollit de la Roca hi haurà el concert de Shake i Gresca, mentre que a Sant Esteve d'en Bas, per primera vegada, es farà una cercavila esbojarrada el diumenge al matí. Els programes detallats es poden consultar al web dels respectius ajuntaments. Els Premis FAT Sebastià Gasch es van crear fa 40 anys i premien la innovació i les mirades diferents en el món de les arts escèniques. Aquesta setmana s'ha donat a conèixer la guanyadora del guardó de l'any 2016 i és una garrotxina. La directora de les arts escèniques d'Olot Cultura, Tena Busquets, recollirà el guardó el 3 d'octubre. Premi FAT Sebastià Gasch d'Arts Parateatrals. Nom potser un xic pompós, però totalment merescut. Aquest 2016, un dels guardons més importants de reconeixement de les arts escèniques a Catalunya, ha recaigut en una garrotxina, la directora de programació Tena Busquets, per la seva tasca en la contemporaneïtat del gènere a casa nostra. Un premi que compta amb un llarg palmarès, com l'agrupació Senyor Serrano, distingits el 2015, Roberto Olivan, Sol Picó, Miquel Barceló, Rosa Maria Sardà, Àngel Pavlovski, Lamaña, La Cubana, Pep Bou, Godoy o l'Ateneu Popular, Nou Barris, entre altres. Els fats Sebastià Gasch, que distingeixen la innovació en el món de l'espectacle, porten el nom del crític, escriptor i periodista cultural apassionat de l'art d'avantguarda de l'Estat espanyol. Tena Busquets rebrà el premi el proper dilluns 3 d'octubre a l'Auditori del Disseny Hub de Barcelona. L'Olotina ha liderat el projecte Sismògraf, el Festival de Dansa d'Olot, que s'ha convertit en referència nacional des de l'any passat. Tena Busquets va assumir el 1995 la direcció del Teatre Principal de la ciutat, des d'on ha emprès diferents projectes artístics. En el seu treball destaca la descentralització que sempre ha promogut perquè les arts del país siguin presents a tot el territori. Canviem de registre i ens endinsem al món de la música, i és que hi ha un grup garrotxí que ha decidit prendre's un temps de descans. Després de 10 anys, els Teràpia de Xoc estan immersos en la gira de celebració d'aquest aniversari, una gira que acabarà a Olot al desembre, en el que serà el darrer concert del grup abans de prendre's aquest temps de descans. La vida és per cantar-la junts. La vida és per cantar-la junts. Els Teràpia de Xoc van fer el seu primer concert a Olot, a la discoteca Cràters, una nit de Sant Tomàs d'Aquino de fa 10 anys. I a Olot és on faran el seu darrer concert d'aquesta primera etapa de la formació. Després d'una dècada, els garrotxins han decidit prendre's un temps de descans. El grup va néixer de la mà de Ferran Massagú i Jaume Socarrats l'estiu del 2006, i en pocs mesos, juntament amb Gerard Sala i Albert Parés, ja feien els seus primers concerts. Un any més tard, arribava el seu primer disc, Escapa't amb mi, un treball que els va fer guanyar el Premi Enderrock, el millor grup revelació. Aquest Premi Enderrock per votació popular, el millor grup revelació del 2007, ha estat per Teràpia de Xoc. Yeah!
seu segon disc, Tota la nit, va sortir a la llum l'any 2010 i li va seguir Que mai no pari, el 2013. La gira d'aquest darrer treball va ser el final de la banda tal com havia nascut i el guitarra Jaume Socarrats va deixar la banda. Així va arribar Guillem Soler, introduint un nou instrument als teclats que es van poder sentir als 100.000 històries, publicat l'any passat. Amb tots aquests treballs a l'esquena, l'èxit de Sense tu, que va ser la banda sonora d'una sèrie de televisió de Catalunya, diverses publicacions a la revista Enderroc i un llibre sobre el grup, els Teràpia de Xoc celebren enguany el seu 10è aniversari amb un nou disc, 10 anys. Un nou single que ha sonat amb força, a prop, i la seva darrera gira abans de fer una parada tècnica. Un dels darrers escenaris que trepitjarà la formació serà el del Teatre Principal d'Olot, el dissabte 3 de desembre, per oferir als garrotxins tots els seus èxits, i on no hi faltaran les sorpreses i col·laboracions per acabar amb bon peu una etapa que va començar com un llamp i que va deixar a molts en estat de xoc. L'estiu encara no s'ha acabat i qui no voldria acabar-lo amb una estada a la Costa Brava? Això és el que podeu aconseguir participant al concurs del Mac Express. Per fer-ho, simplement heu de contestar correctament alguna de les preguntes que setmanalment us proposem al programa i a final de mes, entre tots els participants, sortejarem una estada d'una nit per a dues persones amb entrada a l'espa i esmorzar a Sagra Hotel a la Costa Brava. Així que no us ho penseu més i ràpidament contesteu-nos a aquesta pregunta. Quina és la garrotxina que ha guanyat els Premis FAT Sebastià Gasc 2016? La resposta ens la podeu fer arribar per correu electrònic a mac@olot.tv o bé al Twitter utilitzant l'etiqueta MacExpress. Així de fàcil és guanyar aquesta estada d'una nit per dues persones a Sagra Hotel. Tornem a parlar de les festes d'altura i és que avui volem acabar el programa recordant un dels concerts més esperats d'enguany. Els osonencs Oques Grasses van ser dissabte passat a la Festa Major d'Olot i van ser molts i molts els garrotxins que van fer vibrar la plaça Major al ritme de les seves melodies. I amb aquestes melodies és com volem posar avui punt i final al Mac Express d'aquesta setmana. Nosaltres hi tornem la setmana que ve, com sempre, aquí a Olot Televisió, amb el més destacat de la cultura garrotxina. Adéu! I he perdut la sort en un minut, el sol al nord i al sud, el temps que n'he tingut, el temps que n'he viscut. Però no he perdut les ganes de viure, ni les ganes de veure, amb ganes de més he perdut però he guanyat. La Caixa dona suport a la cultura i patrocina el programa Mac Express.